Participatiu. Comunitari. Inclusiu. Plural. Proper. Aquest és el caràcter del Centre LGTBI de Barcelona, un servei municipal pioner i innovador gestionat per la Plataforma d'Entitats LGTBI de Catalunya. És l'espai de referència sobre diversitat sexual i de gènere, adreçat a tota la ciutadania. Ofereix serveis d'informació, orientació i primera acollida que es presten en coordinació amb entitats i administracions. L'atenció es realitza de manera individual, grupal i familiar, fent un acompanyament pausat per detectar les necessitats de cadascú. El Centre LGTBI és viu i dinàmic. A través del programa d'activitats, promou els drets LGTBI des dels àmbits de la creació cultural i artística, posant l'accent en les realitats menys visibilitzades dins del col·lectiu. Exposicions, conferències, debats, cursos, tallers i rutes històriques són algunes de les propostes que s'hi desenvolupen, tenint en compte tots els perfils de públics i edats. El centre també fa costat a grups emergents i a noves iniciatives associatives i culturals relacionades amb els seus àmbits d'actuació. A més, acull el Centre de Documentació Armand de Fluvià, una àmplia col·lecció documental vinculada a la diversitat sexual, afectiva i de gènere, un valuós patrimoni documental a disposició de centres educatius, personal investigador i particulars. Hereu de 4 dècades de mobilització i d'experiència associativa, el Centre LGTBI és també un espai de referència per al moviment LGTBI de Barcelona. Algunes organitzacions són residents al centre, on comparteixen espais de treball, ofereixen serveis i organitzen activitats. Altres associacions també fan ús de les instal·lacions, desenvolupant-hi els seus programes i propostes obertes a tothom. El Centre LGTBI és un equipament arrelat al seu entorn, al servei d'escoles i instituts, d'entitats, associacions i moviments socials. Aquest és un nou pas endavant, un nou capítol del compromís de Barcelona amb la lluita pel reconeixement i la defensa dels drets LGTBI. Un nou motiu d'orgull a l'abast de tothom. Un espai que ens defineix com a ciutat i que d'ara endavant pots fer-te teu. Centre LGTBI de Barcelona. Orgull compartit.